A Llora t'han declarat 3 dies de dol pel jove que ha mort aquesta matinada treballant amb la pirotècnia de les festes de Petra. És un accident mortal sense precedents a Mallorca, però no a la resta de l'Estat. En els darrers 10 anys han mort 50 persones en accidents pirotècnics. Les investigacions que la Direcció de Salut Laboral ha iniciat arran de l'accident laboral que va succeir vespre a Petra van per llarg per la naturalesa del sinistre. Una explosió de pólvora fa desaparèixer moltes proves que puguin determinar si el treballador va morir per causa d'una negligència, un error humà o una altra cosa. La regidora de festes de Petra explica com va passar l'accident. És que sabeu que hi va haver un foc que no va explotar i clar, quan havia acabat tot, sabeu que jo ho degué anar a mirar què havia passat i li va explotar davant. Els sindicats no volen pronunciar-se abans que no s'aclareixin els fets. Són poques les empreses que es dediquin a la fabricació de petards a l'illa. Una d'elles és Pirotècnia Jordà, el negoci d'una família de Lloret de Vistalegre. Feien rebel·les, o fan rebel·les arreu de tota l'illa. I clar, ahir vespre varen tenir aquesta desgràcia, que ningú les esperava, ni el mateix, i crec que la confiança en so desmuntar la rebel·la de Petra va passar que no tot havia explotat i en Martí li va tocar. Des de Comissions Obreres apunten que en ser empreses molt petites puguin passar desapercebudes pels controls de la Direcció General de Salut Laboral, tot i la perillositat dels materials que manipulen. En reclamen que, sobretot a l'estiu, quan hi ha festes de cada cap de setmana, es facin controls exhaustius per les empreses per evitar més accidents.